Tots aquests aparells d'aire condicionat incompleixen la normativa. Són il·legals, com moltes altres instal·lacions que esquitxen les façanes de Palma. Tanmateix, continuaran aquí. El Departament de Disciplina Urbanística de l'Ajuntament reconeix que no dona l'abast. Només durant els primers 6 mesos del 2022 s'han presentat 300 denúncies de particulars i només s'han obert una tercera part dels expedients. Un retard que és com una bolla de neu que creix any rere any. De fet, des del gener al juny s'han imposat 64 sancions amb multes que sumen gairebé 1,5 milions d'euros. Uns casos que feia anys que es tramitaven. Els casos que hem tingut aquests darrers anys s'han resolt al cap de més temps del que se desitjaria, no? Però està vinculat en aquest procés més garantista que ens marca la llei. Uns procediments que varen canviar a finals de 2020 amb un objectiu fonamental, que cometre una il·legalitat surti més car que complir la llei. Abans podia sortir més econòmic fer les obres, no?, o les instal·lacions d'una forma il·legal, no?, i per tant molta gent ho feia sense demanar permís, no?, i si després havies de pagar una multa per legalitzar-ho, doncs no te sortia tan car com si ho haguessis fet per un procediment. Abans de 2020, legalitzar o demolir una obra irregular dins el termini establert podria fer minvar la multa fins al 95%. Aquestes bonificacions són ara com a màxim del 60%. Així mateix s'ha creat la figura de la multa coercitiva, una sanció del 10% del valor de les obres que es cobra cada mes amb un màxim d'un any fins que el propietari compleix l'ordre de demolició. El consistori confia en que amb aquests mecanismes disminueixin les infraccions i agilitzar així els milers de casos pendents de resoldre. Acabant la problemàtica, per suposo.